La Generalitat destinarà aquest 2014 2.300 milions d'euros a pagar deutes. Sí, els deutes s'han de pagar, però deixeu-me explicar-vos una història. L'any 2009 es va inaugurar el nou edifici de l'Hospital de Sant Pau de Barcelona, que va costar 500 milions d'euros. Per construir-lo, la Generalitat va demanar diners prestats, igual que ho faria una família per comprar una casa. Aquest préstec de 500 milions d'euros l'acabarem de pagar, entre totes, l'any 2032. Fins aquí, tot normal, si no fos per un detall. Tot i que l'edifici el paguem entre totes, el govern de CiU va posar-lo a nom d'una fundació controlada per l'Església Catòlica. Així, quan l'any 2032 els ciutadans haguem pagat el préstec, l'edifici no serà nostre. L'edifici serà d'aquesta fundació controlada per l'Església. S'han de pagar tots els deutes i callar, com fa la Generalitat? O potser hauríem de veure què es deu, per què es deu i qui és el responsable d'aquest endeutament?